Cada dia Espanya es pren 60 milions d'euros. Els magistrats del Tribunal Constitucional han emès sentències. Nunca fue la nuestra lengua de imposición. Catalans, interpretant el sentiment i els anells del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana. Sabem que la victòria definitiva és segura! Per Catalunya,